Doncs avui que m'he aprofitat que a l'escola era festa i ella a la feina també, doncs hem vingut a passejar i a passar el dia per aquí. Sí, ha estat molt divertit, hem vist allà bolets, molt... ha estat molt bé. Molts són els turistes d'arreu que van aprofitar aquest dia del Pilar per visitar la comarca. La zona volcànica de la Garrotxa va ser un dels espais més concorreguts. La prova de tot això és que els aparcaments de Can Serra i Santa Margarida, per exemple, van emplenar totes les seves places ben aviat al matí. Hola, bona nit, benvinguts a les notícies. Des de l'Oficina de Turisme de Santa Pau asseguren que aquest és precisament un dels festius més concorreguts a la comarca. Sobretot es van poder veure un perfil de turista d'edat avançada i familiar, local, però també d'arreu de l'Estat. De seguida hi anem. Abans, però, l'actualitat d'aquest dijous també passa per altres temes. L'Ajuntament d'Olot ha obert el termini per la redacció del projecte constructiu de la nova piscina municipal coberta. Dues són les empreses que s'han presentat al concurs previ. La previsió és que les obres comencin al voltant de la primavera de l'any vinent i l'equipament estigui totalment acabat a finals de 2024. IPRA té previst obtenir l'autorització de l'Agència Europea del Medicament per la seva vacuna contra la Covid-19 aquest novembre. Tal com han informat directius de la companyia en una roda de premsa celebrada aquest dimarts a Brussel·les, això permetria iniciar la comercialització del vaccí pràcticament de forma immediata. El Club Tenis Taula Olot visita el CAI de Saragossa la segona jornada de Lliga a la Divisió d'Honor d'aquest cap de setmana. Els dos Cargallego volen seguir guanyant per anar-se situant a les primeres posicions del seu grup. Tot i que enguany la festivitat de la Mare Déu del Pilar no ha generat cap pont durant la setmana, això no ha fet que no s'hagin repetit imatges com aquesta, la de cues de cotxes aparcats en punts concrets de la Garrotxa. Aquest dimecres era difícil trobar un forat on poder deixar-hi el vehicle al coll de bracons i els vorals es van tornar a omplir de cotxes. Els visitants van aprofitar el bon temps i unes temperatures encara no pròpies de plena tardor per pujar fins al Puigsecalm, Santa Magdalena o zones properes. Visitants als cims de la comarca, però també als pobles, com per exemple els hostalets, imatges que es comencen a veure havent començat l'octubre i que previsiblement es repetiran durant els propers caps de setmana, un ambient de tardor que turísticament es comença a notar a la Garrotxa, però que encara no ha arribat a les muntanyes, on el color encara ha de trencar i continua verdós. Ja ho hem vist, ahir, Dia del Pilar, va ser un festiu molt concorregut a la Garrotxa. Per posar un exemple, a les 11 del matí, els aparcaments de la zona volcànica de la Garrotxa ja havien penjat el cartell de complet. Imatges de l'aparcament de Can Serra a Santa Pau. Són poc més de les 11 del matí i els aparcaments de la zona volcànica de la Garrotxa ja han penjat el cartell de complet. I és que són moltíssimes les persones que van decidir aprofitar aquest dia festiu a tot el territori espanyol per passar el dia entre volcans. A tot això se suma el bon dia que fa i que al cel no es veia ni un núvol. El Dia de la Hispanitat, per cert, acostuma a ser una jornada molt concorreguda a la comarca en aquesta època de tardor. Doncs avui que m'he aprofitat que a l'escola era festa i ella a la feina també, doncs hem vingut a passejar i a passar el dia per aquí. Venim del pàrquing de Santa, Margarida. De Santa Margarida i bueno, ara arribem a aquest i tornem cap allà. Sí, ha estat molt divertit, hem vist allà bolets, molt... ha estat molt bé. Sí, jo soc som de Cau també i ens agrada molt anar per la muntanya i voltar i tot això. Bueno, somos de Terrassa y venimos aquí bueno, a pasar un poco el día en el bosque, un poco de naturaleza y en familia. Pels boscos, caminar pels boscos, per la naturalesa. Sí. Somos de ciudad y nos gusta un poco salir a veces, coger un poco la naturaleza y estar... Des de l'Oficina de Turisme de Santa Pau explicaven que el territori l'ha visitat molta gent gran o persones jubilades que aprofitaven el dia per venir a conèixer la zona volcànica. Les visites al centre de Santa Pau i senderisme han sigut les dues grans activitats. Bueno, avui, sent un dimecres un dia festiu com avui, doncs tenim bastanta afluència. Avui, per exemple, hem tingut un autobús de senyores a Madrid, que han marxat, anaven cap a Castellfollit, han vingut a veure el poble de Santa Pau, s'han anat molt contentes. Bastanta gent gran, gent d'edat, quasi jubilats, que aquesta època també viatgen bastant i venen a veure el poble de Santa Pau. Uns francesos, sobretot, que venen a fer senderisme, conèixer la zona de volcans i fageda,
anglesos també han vingut avui, per exemple, jubilats sobretot, i turisme local. I és que són molts els atractius que té la zona volcànica de la Garrotxa, atractius que les grans ciutats no tenen, com la calma i la natura. L'Ajuntament d'Olot ha obert el termini per la redacció del projecte constructiu de la nova piscina municipal coberta. A la convocatòria del concurs d'idees s'hi han presentat dues empreses. La previsió és que les obres comencin al voltant de la primavera de l'any vinent i l'equipament estigui totalment acabat a finals del 2024. No pas endavant a la construcció de la nova piscina coberta municipal d'Olot, la Junta de Govern local d'aquest dijous ha aprovat l'acord de concurs de projectes per adjudicar els serveis de la redacció del projecte bàsic i executiu i la direcció facultativa de la nova piscina coberta. A la convocatòria del concurs d'idees s'hi ha presentat dues empreses. L'alcalde d'Olot, Pep Berga, ha recordat que entre els requisits de les empreses havien d'acreditar almenys un projecte d'obra entre el 2006 i el 2022 d'una piscina coberta pública. Aquesta és una obra que des del punt de vista de l'enginyeria, sobretot el tema de l'escalfament, els corrents d'aire, el consum d'energia, és a dir, és una obra que més enllà de si la piscina queda posada d'una manera o d'una altra, sobretot una obra d'enginyeria important, i donava molta importància a que l'empresa que ves redactant el projecte tingués una experiència prèvia. L'estudi barceloní 080 Arquitectura SLP i la UTE Grau Casais Callís Moliner, una unió d'empreses amb dos arquitectes locals, són les empreses que opten a fer-se càrrec de la redacció del projecte. L'Ajuntament d'Olot constituirà el jurat juntament amb el Parc Natural i membres dels col·legis professionals d'arquitectures i d'enginyers. A continuació, ja a la segona fase del procés, els equips prepararan la seva proposta de piscina municipal coberta i serà novament el jurat qui seleccionarà de manera anònima el projecte que consideri més idoni per la ciutat. Estem, per tant, en un moment important i en aquest moment d'aquí 60 dies aproximadament coneixerem els dos dibuixos de com podrien anar situada la piscina en relació amb les altres i com quedaria ubicada en aquell terreny, i ja només quedarà el pas de fer la redacció definitiva del projecte. La previsió és que les obres de les noves instal·lacions comencin la primavera de l'any vinent. I és una obra que està prevista que tingui una durada de 16 mesos. Per tant, si això passés, imaginem ara el setembre del 2023, és a dir, adjudiquéssim l'obra, vol dir que al setembre hi hauries de sumar 4 mesos més, setembre, octubre, novembre. Estem parlant de que finals del 2024, gener, febrer de 2025, doncs podríem tenir l'obra totalment acabada. L'equipament de més de 4.000 metres quadrats, que com ja s'ha anat dient en els últims mesos, se situarà a l'Avinguda Sant Jordi, just al costat de l'equipament actual, constarà d'una piscina gran, una piscina complementària, nous vestidors, magatzem i una zona d'oficines. Les obres tindran un cost màxim de 4,8 milions d'euros. Les obres de la plaça Major s'endarrereixen i no començaran fins després de Nadal. Ho ha anunciat aquest matí l'alcalde d'Olot, Pep Berga. Diu que el calendari és molt just i que els treballs no estarien enllestits abans de la campanya de festes. Les obres de la plaça Major havien de començar després de les festes d'altura. La primera fase consisteix en el soterrament del cablejat elèctric i el canvi dels parterres. La proximitat de la campanya nadalenca, que inclou la instal·lació de la pista de gel i la fira de Nadal, impossibiliten que les obres puguin estar acabades en el termini previst. Notifiquem la data perquè el que volem és que comencin just quan acabi la campanya de Nadal i acabi doncs la retirada de la pista de gel i totes aquelles instal·lacions que organitzem durant el Nadal en el centre de la ciutat. Per tant, just quan acabi la pista de gel començarà l'obra. La ratificació anava per aquí. Inicialment, la segona fase de les obres de la plaça Major, consistent en la remodelació de les façanes, havia de començar després de Nadal, però també s'endarrerirà. D'aquesta manera, les obres no estaran del tot enllestides fins a la primavera de l'any vinent. El consistori ha decidit aplicar el mateix criteri que en les obres de la plaça de Sant Miquel, que no començaran fins després de lluernia per no entorpir l'activitat. Una modificació de la data de l'obra, nosaltres el que fem és, posaré un altre exemple, és a dir, la reforma que haurem de fer ara de la plaça de Sant Miquel l'hem fet coincidir just quan acabi lluernia, doncs per no interferir. Les obres de remodelació de la plaça Major d'Olot tenen un cost de 500.000 euros.
IPRA té previst obtenir l'autorització de l'Agència Europea del Medicament per la seva vacuna contra la Covid-19 aquest mes de novembre. Segons han informat directius de la companyia en una roda de premsa celebrada aquest dimarts a Brussel·les, això permetria iniciar la comercialització del vaccí pràcticament de forma immediata, tan sols una setmana després d'aconseguir el vistiplau de l'EMA. El vicepresident executiu d'IPRA, Carles Montañés, ha dit que Espanya ha estat un dels països que més ha apostat per la vacuna de la companyia de Merck. Espanya s'ha mostrat molt positiva respecte a la nostra vacuna i dels països que han mostrat interès és la que més ferm ha apostat de moment per la vacuna. En qualsevol cas, haig de dir que la resta de països també estan pendents de l'obtenció del registre i és normal que sigui així, perquè pels seus calendaris d'aprovisionament de vacunes és imperatiu que sàpiguen quan la tindran disponible. En qualsevol cas, Espanya s'ha adelantat i ha fet arribar les seves necessitats. Montañés ha explicat quins són els efectes secundaris de la vacuna d'IPRA. És una molt alta tolerància, és a dir, el que són els efectes secundaris, sobretot en una situació en la qual estem, on té una part de la població molt reàcia a tornar-se a vacunar, tenir una vacuna amb uns efectes secundaris molt baixos és crític. Per una altra part, el que també volem destacar és la llarga duració de la immunitat. Sabem que aquestes noves variants d'Omicron desperten una immunitat més baixa que la que despertaven les variants inicials. Per tant, tenir un avantatge amb una duració d'immunitat més alta també és molt important. IPRA confia formar part de la campanya de vacunació de finals d'aquest 2022, fent que la vacuna actuï com a dosis de reforç. En aquest sentit, l'empresa recorda que un total de 14 estats membres de la Unió Europea ja s'han mostrat disposades a adquirir el producte, que tindrà un preu unitari inferior als 10 euros. El fet que sigui una vacuna que no requereixi el transport o l'emmagatzemament congelat fa que la logística sigui molt més fàcil i en aquest cas s'evita molt d'abaratament de vacuna i no només a la Unió Europea, sinó pel cost afegit que representa el transport congelat, sinó per molts països en els quals acabarà arribant aquesta vacuna via compra de país o via donació, que farà que es pugui fer arribar a tots els països del món. L'Espai Cràter organitza la segona edició de la Setmana de la Vulcanologia. Enguany comptarà amb diverses activitats obertes al públic, entre les quals dues conferències i una caminada pels volcans de la comarca aquest cap de setmana. L'Espai Cràter organitzarà la segona edició de la Setmana de la Vulcanologia. Durant aquesta setmana hi haurà diferents activitats com una caminada pels volcans Montsecopa i Garrinada, juntament amb experts amb qui es podrà conversar i fer-los preguntes. També es farà una ponència amb dos volcanòlegs a la sala magna de l'Espai Cràter sobre els efectes que tenen les erupcions a escala global i les crisis dels volcans italians. També explicarem un altre element important, que són els riscos i els perills que generen els volcans a l'entorn del territori. Els perills són aquells elements eruptius que generen els volcans i els riscos és quan generem ja càlculs econòmics, de despesa econòmica o afectacions humanes a l'entorn d'aquests perills que poden generar els volcans. A més, també s'han programat xerrades als centres educatius, on es parlarà del volcà de la Palma, que va entrar en erupció fa un any, i del paper de les dones en aquest món, i es complementaran amb sortides del camp. L'edició d'aquest any es titula Volcans, paisatge i societat, i es fa coincidint amb la desena edició del curs de postgrau que organitza la Fundació d'Estudis Superiors. Aquest any comptem amb 17 alumnes, provenents de 8 nacionalitats diferents, i una mica l'objectiu d'aquest postgrau és aprendre sobretot el funcionament dels volcans, però també els riscos i els beneficis associats en aquests volcans. La Setmana de la Vulcanologia és el segon any que se celebra. L'any passat va ser tot un èxit, on van participar-hi més de 500 persones. Ara és el moment de fer una pausa. A la tornada als esports anirem cap al capdamunt del Puigsacalm, on aquest diumenge es durà a terme una de les proves més dures de la temporada, la Verticalm. I a la contraportada anirem cap a les preses, on aquest dimecres li han dit adéu a una gala com feia anys que no es vivia. Tot sense restriccions. Uns anuncis i tornem. Fins ara.
Parlem ara de tennis taula i és que l'Olot viatja fins a Saragossa per enfrontar-se aquest diumenge contra el Santiago. L'equip juga aquesta segona jornada després de 3 setmanes de descans i amb l'objectiu de buscar la segona victòria consecutiva a la Lliga. El primer equip del club tennis taula Olot tornarà a competir després de 3 setmanes de descans. Els jugadors tornen a la feina amb una victòria sota el braç, la que ja van obtenir en la primera jornada de Lliga davant l'Olesa. Ara l'equip viatja fins a Saragossa per enfrontar-se contra el Santiago. Bueno, amb l'equip que tenim nosaltres d'aquest any, el nivell no és molt alt. Nosaltres tenim 3 molt bons jugadors. Entenc jo com a entrenador que tindrem alguns partits que no seran molt difícils, vale? Però hem d'estar atents a qualsevol rival i ens jugarem aquestes 3 primeres posicions per anar a la fase d'ascens amb 3-4 equips que sabem que són perillosos, aquest de Saragossa és un d'ells, i és on haurem d'estar més atents, no? per fer els millors partits. El Santiago és un equip perillós configurat de jugadors amb molta experiència. Els olotins buscaran la segona victòria consecutiva d'aquesta temporada, on l'objectiu és ni més ni menys que ascendir a la superdivisió. Aquest any, sincerament, molt il·lusionats perquè hi ha hagut moltes noves incorporacions, mantinguent i consolidant tots els jugadors que ja teníem fins ara, i bé, doncs presentar els 6 equips, el de Divisió d'Honor, Primera Nacional, Segona Nacional, Tercera Nacional, els 2 equips de Provincial, Preferent i Primera Provincial. El club el formen aquest any gairebé una 80 de jugadors repartits en 6 equips. I una de les curses més dures del curs, la Vertical, m'arriba a la 7a edició aquest diumenge. La prova té un recorregut de gairebé 5 quilòmetres i arriba fins al cim del Puigsacalm. L'objectiu, com els últims anys, és arribar als 200 inscrits. El GECA ultima els darrers detalls per a la 7a edició de la Vertical, una de les curses més intenses del panorama garrotxí. La prova té un recorregut de menys de 5 quilòmetres que no arriba als 1.000 metres de desnivell i conclou al cim del Puigsacalm. El tret de sortida es farà a la plaça de Sant Privat. I el recorregut està molt bé, sortim ben bé de la plaça de Sant Privat, anem per darrere el riu, anem fins a els Pins, tenim uns 100 metres, 150 metres de carretera asfaltada, que és poca cosa, i a partir del Pins ja agafem el corriol, bueno, agafem el clàssic camí dels Matxos, i un cop estem doncs, ja situats dintre el camí dels Matxos, hi ha un parell de corriols una mica més construïts, que estan equipats per donar-li una mica més de verticalitat a la cursa, i això ja agafem doncs, fins a la pista de Santa Magdalena, que creuem la pista de Santa Magdalena, ens anem al canal de les Eugues i de les canal de les Eugues ja enfilem de dret cap a dalt al pic del Puigsacalm. És el recorregut més curt que hi ha entre dos punts, entre Sant Privat i el pic del Puigsacalm. Aquesta 7a edició de la Vertical ja ha omplert les 150 places de l'any anterior, tot i que l'objectiu és arribar a les 200 inscripcions. Les persones que encara no ho hagin fet es poden inscriure al lloc web de la Federació d'Entitats Excursionistes de Catalunya, tot i que també ho podran fer de forma presencial. El que fa especial el Vertical és poder competir o poder assolir aquests 1.000 metres de desnivell en pocs quilòmetres. Això en molts pocs llocs tenen l'oportunitat de poder-ho fer, que hi hagi aquests 1.000 metres en tants pocs quilòmetres. Generalment o són menys quilòmetres perquè és un lloc molt costerut o són molts quilòmetres perquè s'han de donar voltes, però a nosaltres ens coincideix doncs, que amb la distància que està establerta de 5 quilòmetres poder assolir els 1.000 metres. En tot cas, no només és una cursa dura i competitiva, sinó que també té una gran vessant solidària, ja que tota la recaptació va destinada a la Fundació Albert Bosch, que promou la investigació de malalties infantils. I avui és dijous i com cada setmana ja podem trobar els punts de venda habituals, un nou número de la comarca. Aquesta setmana la ramaderia és el tema principal del setmanari, on destaca en portada la pastura. En un extens reportatge al seu interior s'hi parla amb l'Alba Roquer, una de les poques dones amb un ramat d'ovelles a la Garrotxa. Ho fa parlant de la seva feina i del seu dia a dia, i és que l'Alba va deixar la seva feina a Vic per dedicar-se a la pastura, Falgàs. També hi ha espai per repassar la programació de la Fira de Sant Lluc d'aquest cap de setmana i també per l'actualitat, amb la visita del president aragonès a la comarca i la Setmana de l'Educació Inclusiva d'Olot. Olot Mix us ofereix la contraportada.
Després es va finalitzar aquest dimecres els actes de la seva festa major. La gala de les preses va posar la cirereta al pastís amb el ball de la faràndula, que enguany estrenava vestuari i ho feia tornant a la normalitat. Les preses va posar punt i final a la seva festa major aquest dimecres amb la cercavila i ball de la seva faràndula. El gegant i la gegantesa, la granota i els calabotins van recórrer els carrers del municipi acompanyats de música i de tota la gent que hi va ser present i que enguany van poder tornar a gaudir d'una celebració normal sense restriccions com les d'abans de la pandèmia. A més, aquest any hem estrenat vestuari de la granota i els calabotins, dels balladors, els gegantins també hem estrenat vestuari i ha estat un canvi per bé, la gent ha respost bé i estem contents de com anat. Dimarts van tancar les nits de concerts Mariona Escoda, Germà Negre i Àngel i Dimoni, amb una programació que també va comptar amb Massa, Doctor Prats i DJs. Olot Mits us ha ofert la contraportada. Hi ha del temps poca pluja pels propers dies, de fet tot el contrari. El temps serà bàsicament tranquil, amb una pujada de la temperatura, i es notarà més demà divendres. De seguida en parlem, abans però fem un repàs del més destacat d'avui. Turistes d'arreu aprofiten la festivitat del Pilar per visitar la Garrotxa. Els aparcaments de Can Serra i Santa Margarida es van omplir. D'aquesta manera comença una temporada de tardor que sol ser forta pel sector turístic en alguns punts concrets de la comarca. L'Ajuntament d'Olot ha obert el termini per la redacció del projecte constructiu de la nova piscina municipal coberta. Dues són les empreses que s'han presentat al concurs previ. La previsió és que les obres comencin al voltant de la primavera de l'any vinent i l'equipament estigui totalment acabat a finals de 2024. I preté previst obtenir l'autorització de l'Agència Europea del Medicament per la seva vacuna contra la Covid-19 aquest novembre. Tal com han informat directius de la companyia en una roda de premsa celebrada aquest dimarts a Brussel·les, això permetria iniciar la comercialització del vaccí pràcticament de forma immediata. El Club Tenis Taula Olot visita el CAI de Saragossa la segona jornada de Lliga a la Divisió d'Honor d'aquest cap de setmana. Els dos Cargallego volen seguir guanyant per anar-se situant a les primeres posicions del seu grup. Doncs fins aquí l'informatiu d'aquest dijous. Recordin que poden consultar tota l'actualitat de la comarca a través del portal web carrotxadigital.cat, recuperar totes aquestes notícies, el servei a la carta d'Olot Televisió i l'última hora a les nostres xarxes socials. Nosaltres tornem demà. Que vagi bé, bona nit. A Manxa Bricolatge i Llar t'ho posem fàcil. Podràs fer còpies de claus i comandaments a distància. Cortines a mida, milers de colors de pintura a l'instant, tallem fusta a mida i tot això amb la comoditat del pàrquing gratuït i l'assessorament personalitzat. Necessites que t'ho muntem? Tenim servei de transport i de muntatge. T'esperem a les nostres botigues d'Olot i Banyoles. Et destaquem... Hola, què tal? Bon dijous! Un temps que cada vegada s'ha d'escalfar més. Per tant, una bona recomanació de cara als propers dies és que no es faci gaire canvi d'armari, perquè l'ambient tornarà a fer-se molt suau. Després d'un dimecres que va portar pocs núvols i els que hi va haver van ser força fotogènics. Aquestes cabretes que teníem al matí, per exemple, a la ciutat d'Olot. Fotografia de Melcior Badosa. També aquestes cabretes durant el matí a la capital garrotxina, fotografia que ens envia la Rosa Bertrina. Aquesta tarda, núvols una miqueta més gruixuts, s'aniran fent cada vegada més destacables, però la veritat és que de pluja n'esperem ben poca, alguna gotellada. Potser sí que arriba a caure, sobretot cap a l'Alta Garrotxa, que és on els núvols estaran una mica més atapeïts, però en general aquests núvols seran prims a gran part de la comarca. I la temperatura avui quedarà més o menys com la d'ahir, per tant, l'ambient serà molt suau. El divendres, fins i tot aquests núvols encara seran més escassos. Per tant, estarem parlant d'un ambient que serà molt agradable. Al matí sí que farà una mica més de fred que avui, demà a la tarda una temperatura com la d'avui o fins i tot més alta, i ja diem, els núvols que hi haurà
simplement prims o ni això. La temperatura al matí despertarà al voltant dels 11 graus a Olot. En seran 12 cap a Santa Pau, per exemple, 13 graus a Besalú. Per tant, el matí que no varia pel que fa a la temperatura, i demà a la tarda arribarem fins als 24-25 graus de màxima, per exemple, 24 a Olot, també a les Planes d'Hostoles, 25 graus a Montagut, entre d'altres poblacions. A la resta de la demarcació, un divendres que estarà marcat per la tranquil·litat i la suavitat. Al matí, alguna boira cap a la Vall del Ter, i durant la tarda núvols prims, però que no seran gaire destacables, alguns de més gruixuts, ja cap a la comarca d'Osona o cap a la Selva. I atenció, perquè el cap de setmana serà d'un bon estiuet. Temperatura que durant la tarda estarà entre els 25 i 29 graus, per tant farà calor al llarg del cap de setmana, i de núvols ben pocs, alguns de prims, que bàsicament aniran deixant el cel tèrbol, sense pluja, per tant, al llarg de les properes jornades. I aquest temps, que era tranquil, amb bona visibilitat, des de l'Alta Garrotxa, imatge que ens envia la Montse Obert, i de fet allà, avui, és on el cel quedarà una miqueta més amenaçador. A Manxa Bricolatge i Llarg t'ho posem fàcil. Podràs fer còpies de claus i comandaments a distància. Cortines a mida, milers de colors de pintura a l'instant, tallant fusta a mida, i tot això amb la comoditat del pàrquing gratuït i l'assessorament personalitzat. Necessites que t'ho muntem? Tenim servei de transport i de muntatge. T'esperem a les nostres botigues d'Olot i Banyoles. Et destaquem